Gairebé sense temps de descans, arribava a la platja de Garbí el Campionat de Catalunya de Vòlei Platja Vichy Català Vòlei Tour, celebrat a Calella de la Costa amb un total de 48 parelles, 26 al quadre masculí i 22 al quadre femení. La prova deixava nous guanyadors que segueixen sumant punts per arribar a la gran final del campionat. La parella formada per Kadri Puri i Erika Kliokmanaita tornava a pujar al més alt del podi en categoria femenina, mentre el podi masculí coronava Conrad Rovira i Ferran Serra. De manera paral·lela al circuit es tornava a disputar una prova que permetia veure a la platja de Calella el bo i millor del futur del voleibol català, que sempre acompanya la prova absoluta. I entre els participants enguany al Vichy Català Vòlei Tour destacava una parella, Sergi Arranz i Cesc Llenes, que després de molts anys en el vòlei pista i després de la seva retirada han decidit centrar-se en el vòlei platja amb molt bons resultats. Bueno, realment durant molts anys hem portat la porta simultàniament. És que el vòlei platja et dona un extra per jugar a la pista molt gran, en el meu cas em va fer millorar moltíssim. Ara, els últims anys, sí que havia deixat la platja una mica de banda i ara que he deixat la pista a nivell professional, doncs mira, doncs per mantenir una mica el toc i el contacte amb l'esport, doncs juguem al circuit. Costa una miqueta més el canvi perquè, bueno, encara que sembli que sigui el mateix esport, és molt diferent i al principi costa una miqueta adaptar-se, però al final, com ja portem molts anys, doncs acaba sent un plaer jugar a vòlei platja. Bueno, som precisament companys, excompanys de vòlei pista, i vam veure, bueno, suposo que hi havia una bona sintonia entre els dos i que ens enteníem. Crec que a nivell de joc ens complementem bastant, que també és important, perquè el vòlei platja dos jugadors del mateix tipus no poden jugar junts. I vam provar fa 3 estius o 4 estius una cosa així de fer un torneig que va anar molt bé i vam dir, hòstia, s'està a gust jugant junts i arrel de que ara s'ha pogut, per qüestions doncs a cada un, doncs mira, hem arrencat a jugar al circuit. Jo crec que la principal funció i la principal, bueno, el que ens ha portat aquí ha sigut que pensàvem des d'un inici i es confirma que podíem disfrutar jugant. I quan disfrutem, ens coneixem des de fa anys i quan disfrutes, al final, doncs acabes tenint bons resultats i de moment anem ben encaminats. Bé, nosaltres vam parlar de fer aquest circuit, que jo l'havia jugat l'any passat, de veritat que l'any passat jo no vaig tenir gaires bones sensacions perquè a pista no vaig acabar de jugar tot l'any i bueno, arribar una miqueta baix de forma, no va ser un estiu gaire bo i aquest any vam parlar d'en principi jugar aquest torneig que és, diguéssim, el que hi ha més nivell a nivell català i part d'Espanya, és un torneig que hi ha molt nivell i més que res jugarem a aquest torneig, sobretot, i si tenim la possibilitat de jugar algun altre amb qualitat, doncs el jugarem. Bueno, i això, Cetra també és un circuit que està molt, molt còmode muntat, que és molt pràctic per nosaltres, un calendari molt ampli, que dura molt de temps, però a la vegada tampoc és molt intens, no és cada cap de setmana, de venir cap de setmana de descans. I això està, és molt còmode per jugar-lo, prop de casa, i bastant ben organitzat, així que com a compte. Sí, nosaltres hem sigut internacionals, però bueno, hi ha més jugadors al circuit que també han sigut internacionals, molts jugadors que actualment estan jugant a la Superliga, la primera lliga de vòlei pista, i per tant tota aquesta gent puja el nivell molt, molt. Jo crec que al final Barcelona, Catalunya, és una zona que agrada molt per jugar a vòlei platja i la gent ve de fora per jugar aquí a aquest torneig. Llavors, el nivell és molt alt. L'objectiu principal és disfrutar, passar-s'ho bé i competir. Ens encanta competir i jo crec que tant com jo no ens agrada perdre ni les caniques. Llavors, competir al màxim i arribar on s'arribi. Però no quedar-te amb la sensació de, ostres, podria haver sigut millor. Sí, venir a disfrutar, donar el nivell que sabem que tenim. I si dona per quedar primers, segons, tercers, quarts o dotzens, ens és una mica igual. Però venir aquí, donar el nivell que podem donar, que ara que en general ho estem fent. De nou i per quarta vegada consecutiva, Erika Kliokmanaita quedava campiona de la quarta prova del Vichy Català Vòlei Tour celebrat a Calella i per tercera vegada consecutiva ho feia amb Kadri Puri com a parella.
Les campiones es van desfer a la final de la parella formada per Paula Santamaria i Núria Bouza, en dos sets i sense dificultat, tot i les molèsties a l'espatlla dreta que arrossegava Klokmanaitė. Bueno, al final, antes de final hemos hablado mucho, hemos tenido muy claro cómo tenemos que jugar contra este equipo y la verdad hemos conseguido muy bien, hemos seguido nuestro plan y hemos ganado. Bueno, hemos hecho como mi compañera ha dicho, hemos seguido plan, hemos hecho todo lo que hemos hablado y también el equipo viene por los perdedores, que ha jugado mucho más partidos y llegaba bastante cansada. También ha tenido semifinales bastante luchando, tres sets. Nosotros descansamos y cansancio así que hace suyo. En el podi masculí hi va haver novetats en les parelles integrants. Conrad Rovira, actual seleccionador català de vòlei platja, i Ferran Serra van ser els guanyadors de la prova de Calella, després d'una final que no es va poder finalitzar degut a la retirada de Sergi Arranz i Cesc Llenes per lesió d'aquest últim, al principi del segon set. Bueno, la final, doncs mira, sincerament una llàstima, perquè l'equip rival portava una acumulació molt gran de partits i no ha pogut acabar. La veritat és una llàstima. Però, bueno, per altra banda, em quedo amb el bon torneig que hem fet, que, bueno, des d'ahir no hem perdut cap partit i hem pogut arribar a la final. I, bueno, molt content per dues coses. Primer perquè ell surt d'una lesió i aquest, bueno, és el segon torneig que pot jugar i primer content per això, perquè està bé. I després perquè hem pogut guanyar, que l'any passat ja vam fer 3 o 4 segons i el primer lloc encara se'n resistia. I, bueno, aquest cop hem pogut aprofitar l'oportunitat i bé, molt content pel primer lloc. La veritat és que és un torneig molt dur, sobretot si vens de dissabte al matí, dissabte tarda, portes molts partits acumulats i bé, això al final acaba passant factura. Però bé, com ha dit ell, també vinc d'una lesió, el meu segon torneig, el primer vaig arribar diumenge i no em vaig quedar amb bones sensacions, ara he tornat amb ell, que és la meva parella oficial, com si diem, i molt content per aquesta victòria. A l'acte d'entrega de premis hi van participar Jordi Sitjar, regidor d'Urbanisme i Territori de l'Ajuntament de Calella, Mara Ranz, membre de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Voleibol, i Quim Ventura, director de la competició.